A Make and Learn fomentem la competència digital i apropem les disciplines STEAM a les aules, convertint les classes en autèntiques experiències científico-tecnològiques. El nostre programa educatiu Xerpa és modular i s'adapta a la realitat de cada centre. Xerpa Tecnologia, unitats didàctiques de contingut propi ideals per a transformar la matèria de tecnologia de l'ESO. A partir de les metodologies de treball que ens aporta Make and Learn, podem afavorir el ritme d'aprenentatge dels nens i nenes de l'aula. En aquest sentit, les propostes Xerpa ens ajuden moltíssim a obtenir molta més qualitat de les propostes que nosaltres podíem traslladar als nostres alumnes. Projectes STEAM, projectes vivencials que combinen les disciplines STEAM i el procés de treball per fases amb l'objectiu de desenvolupar un prototip. En el cas de la Sínia, volem que els nostres alumnes sentin que el procés tecnològic és allò que porten a la pràctica cada dia quan dissenyen, fabriquen i posen a prova els seus prototips. I les experiències digitals, mòduls didàctics independents que presenten a l'alumnat una eina digital. A més, proveïm de tot l'equipament tecnològic necessari per a dur a terme les activitats a l'aula. El nostre objectiu des de Make and Learn és crear un projecte de centre, actual i amb continuïtat, fent equip amb el Departament de l'àmbit digital i tecnològic. Alhora, volem assegurar-nos d'aconseguir uns resultats i uns estàndards de qualitat, acompanyant el professorat durant tot el curs. Compta amb nosaltres!